Una representació de 30 alumnes de l'Escola Bern Tallat van assistir a l'exposició dels resultats del primer Consell d'Infants de la Vall d'en Bas, al Saló de Plens del Consistori i davant dels representants polítics del municipi. Allà els joves van presentar les propostes treballades des del mes de setembre al centre educatiu, per tal que la corporació prengui decisions incloent l'opinió de tots els habitants de la vall i tenir en compte la dels infants. En total es van presentar 11 actuacions, com per exemple connectar tots els pobles de la vall amb un bicicarril, posar més papereres al terme, especialment als camins per pujar al Puigsecalm, fer un estudi per cobrir la piscina municipal, millorar el camp de futbol dels hostalets i que a Can Trona s'hi desenvolupi una biblioteca.